Bueno, òbviament teníem molta il·lusió, no? Sabíem que era difícil, que són tres partits en cinc dies, que els rivals eren doncs, de molta categoria i òbviament doncs, ens vam desil·lusionar una mica, això és innegable, no? Però jo crec que ens pot fer créixer com a equip, no? Fer veure una mica què hem de fer els dies que estem bé i què hem fet els dies que no hem estat tan bé, no? I a partir d'aquí, doncs, intentar aprofitar aquest ensenyament per millorar com a equip. Sí que està clar que sempre és difícil una pretemporada amb tants jugadors nous, no? I hi ha moltes químiques a construir, posar totes les normes defensives, tots els sistemes en atac, tot de nou, no? Sempre és complicat i jo crec que l'equip ha rendit la gran majoria de partits, no? Està clar que hi ha coses a millorar, que segurament d'aquí uns mesos doncs, som molt millor equip que ara, però de principi, doncs, almenys l'actitud i les ganes d'integrar-se amb el grup i les ganes de competir i, òbviament, i el talent i la capacitat de l'equip, doncs, crec que han quedat demostrats. Sí, està clar que tenim moltíssim talent, no? Això és innegable. Després està clar doncs, que la CB està dels anys més complicats, no? Tu vines les plantilles, mira els equips i potser hi ha 7 o 8 posicions a dalt que semblen intocables, no? Nosaltres, doncs, encara que estiguem millor, jo crec que l'objectiu és il·lusionar-nos, no? I intentar apropar-nos a aquestes posicions, intentar tenir doncs, aquesta petita, doncs, dir, va, si guanyem els dos següents, ens barallem allà, no sé què. Jo crec que el que busquem és estar més mirant cap a dalt que cap a baix. Sent realistes, anant dia a dia, no? I complint els objectius des del principi, que és la tranquil·litat, però com dius, el talent hi és, l'esforç també, així que intentem doncs, que els resultats també acompanyin. Bé, jo començo il·lusionat, no? Hi ha hagut molta feina aquest estiu, crec que he arribat amb molt bon nivell de forma, he tingut bons partits a la pretemporada i això sempre doncs, ajuda doncs, a tenir la confiança una mica més alta. No? Òbviament, com dius, som molta gent, és obvi doncs, que serà difícil doncs, tenir minuts per tots, però bueno, disposat aquí a ajudar l'equip a la posició que calgui i amb el rol que calgui, i amb ganes, òbviament, doncs, de portar des de la pista. No? Sí, exactament el que dius. Som conscients doncs, que el rival és molt complicat, no? És un rival doncs, que es dona per fet que estarà al play-off i que lluitarà per estar en el top 5, no? I doncs, també ells comencen la Lliga i vindran amb moltes ganes. No? Nosaltres, per la nostra banda, doncs, aquí a casa, davant la nostra afició, sabem que aquí a la Bombonera doncs, ens hem de fer molt forts perquè ha de ser una de les nostres fortaleses durant l'any. Esperem, òbviament, un pavelló ple que segurament el tindrem perquè l'afició sempre ens ha respost i perquè hem notat al carrer, no? Se'ns ha transmès molta il·lusió, també. Així que, bueno, espero aquí una festa una mica el dissabte i espero doncs, que amb l'esforç i amb tot el que hem treballat aquesta pretemporada doncs, poder tenir una recompensa. Un, dos, tres! Hola.